Bé, bona tarda. Benvinguts en aquest acte de presentació del diccionari grec-català d'Homer al segle II després de Crist, que ha editat Enciclopèdia Catalana amb la col·laboració de la Fundació Institut Cambó, i els autors del qual són Joan Alberic, Jaume Almirall, Xavier Crosas, Francesc Quartero, Josep Granados, Joan Andreu Martí, Daniel Ramon i Montserrat Ros, tots ells coordinats per Joan Aymerich i Francesc Quartero i en la coordinació de Josep Granados. Haig de dir en primer lloc que el president de l'Institut, que hauria volgut presidir l'acte, s'incorporarà una mica més tard perquè just ha coincidit amb el Dia Internacional de la Traducció. Hi ha una jornada a l'altra sala. Per tant, ens hem hagut de distribuir. Ell s'incorporarà en el moment que acabi la presentació, que ha dit que seria una mica llarga, i m'ha demanat simplement que excusi la seva presència en aquesta mesa en el moment de la presentació del diccionari. Esclar, avui presentem, a l'IEC li complau enormement, el complau enormement que avui presentem una obra de les característiques del diccionari grec-català, perquè no es tracta d'una obra corrent. Això ho he llegit en un blog ja, perquè ja se n'ha parlat en blogs del diccionari grec-català, i diuen no és una obra corrent, és una obra, efectivament, una obra singular, però és una obra singular pel molt que representa aquest diccionari, no només pel contingut d'aquest diccionari i per la feina que hi ha esmerçada, perquè es tracta del primer diccionari grec-català que s'ha fet, a més, en fonts originals i no per... diguem refeta o sobre la base d'altres diccionaris. És clar, com tots sabem, els diccionaris són obres de cultura, són eines de cultura que, a banda de ser-ho per elles mateixes, perquè presenten tot el que és el cabal lingüístic, en aquest cas el cabal lingüístic del grec en la seva traducció al català, és per tant un diccionari bilingüe especial, perquè és unidireccional en aquest cas, del grec cap al català, molt ben concebut, perquè com sabem els diccionaris han de tenir, han de preveure, abans d'introduir les informacions, han de preveure i quines funcions han de complir perquè siguin el màxim d'adequat per cobrir després aquestes funcions. Doncs bé, en el cas del diccionari grec-català ens trobem amb una obra que, a més del seu valor cultural en si, representa molt per una llengua com el català. Perquè totes les llengües de cultura, disposen d'eines de referència, i una de les eines de referència són els diccionaris bilingües. Tots sabem, si hem seguit una mica la història lexicogràfica d'aquest país i d'aquesta llengua, que de diccionaris monolingües n'hi ha molt i molt repetits. És a dir, que quan nosaltres fem un catàleg dels diccionaris ens trobem que tenim moltes obres lexicogràfiques, però en el moment en què tipologitzem els diccionaris que hi ha al mercat, els diccionaris monolingües de català, de la llengua catalana, ens adonem quin és el grau tan gran, repetit, de tipus de diccionari, que posem al mercat. Els diccionaris bilingües van ser molt escassos fins fa uns quants anys, en el moment en què va sorgir, això jo penso que s'ha de remarcar, la línia de diccionaris bilingües d'Enciclopèdia Catalana. Observem que també n'hi ha molts de bilingües en aquest moment i molt repetits, perquè són sobre determinades llengües. És evident, perquè les editorials intenten cobrir un mercat, intenten col·locar el màxim d'obres possibles per un públic el més nombrós possible, i la importància de l'anglès al costat d'altres llengües modernes, però fonamentalment de l'anglès, ha fet que sorgissin una multiplicitat de diccionaris català-anglès, anglès-català, en aquesta bidireccionalitat que permeti la traducció cap una banda i cap una altra, des d'una llengua i de l'altra. Però, en canvi, de diccionaris de llengües que representa que, entre cometes, no tenen mercat, i més en un moment que em sembla que es va dir, o he llegit en algun lloc, i és cert, en un moment en què les humanitats han començat a recular, no en prestigi en si mateixa, sinó en consideració per part de l'administració,
Doncs aleshores ens trobem que diccionaris com el diccionari llatí-català o el diccionari, en aquest cas, grec-català, adquireixen una dimensió encara molt més forta. El català és una llengua de cultura que té, ha de tenir, les mateixes eines referencials en lexicografia que tenen totes les llengües de cultura. Per tant, avui és una gran ocasió de tenir un diccionari, perquè és un diccionari que no només repeteix diccionaris que hi ha, perdó, que no repeteix diccionaris que existents, sinó que posa al mercat, que cobreix un buit que hi havia en lexicografia catalana, el buit que ens permetrà de que tots els estudiosos del grec, que els traductors cap al català, que els estudiants de grec de batxillerat i de les universitats puguin disposar d'una eina, puguin disposar d'un material que els permeti no haver de passar per altres llengües per poder trobar les paraules del català. Benvingut sigui, doncs, aquest diccionari que, com he dit abans, representa socialment, representa per la llengua catalana un element molt important i en ell mateix ofereix una quantitat enorme d'informació, una informació que recull entrades, que recull entrades corresponent a un període molt llarg, que ha estat objecte de treball durant 20 anys i que cobreix les expectatives, jo penso, del que seran, del que es necessita en aquesta societat que té la llengua catalana com a llengua pròpia i que considera, a més, perquè és un fet evident, que el grec és un element essencial per poder entendre la nostra cultura. Moltes gràcies, doncs, a gràcies també a Enciclopèdia Catalana per haver acollit aquesta obra i a la Fundació Institut Cambó per haver participat en la seva valoració, en la seva elaboració, i sobretot gràcies als autors d'aquest període tan llarg de feinada que heu dedicat en aquesta obra, de la qual jo suposo que se'n sentiu molt satisfets. Passo, doncs, ara la paraula a la directora general de Política Lingüística, senyora Esther Franquesa. Gràcies, presidenta. Bé, potser sembla una obvietat en aquesta casa que ens acull de dir que els mots són les baules de les nostres relacions socials. Sense les paraules, sense els mots, sense les expressions, no ens podem relacionar socialment en cap àmbit, però a més tampoc sense els mots i sense les paraules podem construir el món, perquè no podem fer-ho d'una altra manera si no és amb les paraules, d'ordenar el saber, de compilar-lo i de poder-lo comunicar. Per tant, compilar el saber a través de les paraules és també clau per a les llengües. Les llengües són importants per això, perquè serveixen per comunicar-nos i per relacionar-nos. I les llengües avancen per molts factors, vostès ja ho saben, ho sabem tots plegats, per factors socials, econòmics, culturals, polítics, evidentment, de tota mena. Els hem patit, els hem viscut i els hem sobreviscut enormement. Jo diria que gairebé com un miracle pel que fa a la llengua catalana, però també hi ha un element que fa que les llengües avancin per elles mateixes, i és que siguin capaces de generar continguts. Només les llengües que són capaces de generar continguts de tota mena són les que realment progressen. I em sembla que la llengua catalana no ha parat de fer això des del primer moment en què va començar a ser una llengua per ella mateixa i una llengua de cultura. I necessita, per avançar, necessita unes eines que serveixin per bastir el coneixement i per bastir aquests continguts. Però les llengües no només avances perquè generen continguts en la seva pròpia llengua, sinó moltes vegades, i avui és un dia especial per poder-ho dir, perquè també són capaces de traslladar continguts d'una altra llengua a la nostra pròpia llengua. I en això, avui, doncs, és un gran dia, perquè és el dia de la traducció. Presentem una obra que ens permetrà de manera eficaç i per primera vegada, i de manera excel·lent i de manera molt completa, ja veuen la dimensió de l'obra que presentem, del grec al català. Aquestes peces, aquesta que tenim aquí, és la més gran de les obres de referència que ens ha anat oferint Enciclopèdia Catalana. Em sembla que són 28 els diccionaris, aquest és el que fa 28, i que combina 17 llengües, la grega
és l'última pivotant a l'entorn del català. I per tant, d'entrada, hem de felicitar-nos com a país per tenir un editorial que ha perseverat al llarg dels anys per oferir-nos obres de referència per continuar vestint aquesta llengua nostra i no poder-nos queixar perquè ens falta l'eina bàsica que és la llengua, felicitar evidentment a les persones que al llarg de 20 anys han hagut de fer aquesta feina que sabem alguns que costa molt de fer, de molt a prop ho sabem, que costa molt de fer una obra que ja és de referència perquè costa de compilar, costa de buscar les fonts, costa de ser fidels, costa de fer aquesta feina lingüística, però a més la feina de cooperació que exigeix tot l'equip redactor i l'equip que el dirigeix. És a dir, que això és una obra, si m'ho permeten, magna. Magna perquè és la que guanya en nombre de les 28 obres, és la més gran i em sembla que també per la llengua de la qual prové, que és la grega. La llengua grega per nosaltres no és una llengua més, perquè és una llengua que ens ha servit i ens serveix a totes les llengües modernes per construir amb les seves peces moltes vegades la llengua científica, la llengua tècnica, i per això les llengües modernes a vegades s'assemblen molt més del que aparenta, gràcies al llatí també i gràcies al grec. Per tant, ens faltava encara aquesta obra i estàveu treballant dia rere dia, segurament amb uns impassos no volguts, i em plau avui com a directora general de Política Lingüística dir-vos que d'entrada ha estat un plaer poder fer una petita empenta des de la direcció general, una petita empenta perquè pugui arribar a ser aquí entre nosaltres aquesta obra, però sobretot em plau que aquesta obra sigui a l'abast de totes les persones que parlen en català, que llegeixen en català, que veuen de les fonts gregues i que puguin entendre textos, traduir textos, estudiar la llengua grega, estudiar la llengua en relació a la llengua catalana sense necessitat d'una llengua intermediària entremig. Jo crec que això com a país ens ha d'enorgullir perquè aquesta obra fa la llengua catalana molt més gran, sobretot perquè la fa molt més potent, li dona una potencialitat que fins ara no tenia. I per tant, doncs, enhorabona a tots els que hi heu treballat de manera tancada, apagada i en els vostres despatxos, perquè avui és un gran dia per treure la llum i felicitar-vos per aquesta feina delicada que ara ens oferiu amb aquesta elegància a través de l'editorial i amb el suport de les institucions que han fet possible també que la puguem fer servir. I aquesta és l'última cosa que demano. Fem servir la llengua catalana a partir d'aquestes obres i en tot moment, sempre que sigui possible, i és el que jo us recomano, en nom del govern, us felicito als autors, a les entitats que hi doneu suport, a l'entitat que ens acull, pel que representa i a la llengua en general i al país que rep aquesta obra. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies per aquestes paraules i ara passem la paraula a la senyora Núria Bord, editora de Diccionaris d'Enciclopèdia Catalana. D'avui. No se sent? A l'Institut d'Estudis Catalans, a la secció filològica i a la Societat Catalana d'Estudis Clàssics per acollir-nos avui aquí a tots plegats. A la Direcció General de Política Lingüística i a la Fundació Institut Cambó per la seva aportació que ha estat crucial per garantir en el tram final que aquest projecte arribés a bon port. Ha estat un plaer coeditar el diccionari amb l'Institut Cambó que, com tothom sap, és el referent en l'edició i la traducció dels clàssics. En segon lloc, també volem expressar el nostre reconeixement a tots els que sou aquí baix, però ben bé podríeu ser també asseguts aquí dalt. Evidentment, a cadascun dels 8 redactors que heu tingut la constància i la professionalitat necessària per no defallir en l'intent, per estar tan convençuts que calia fer un diccionari tan ambiciós com aquest, tan complet i tan modern com fos possible,
i ser tan valents i convincents a l'hora de defensar-ho. Vau descartar fer una obra més modesta, que hauria sigut més fàcil, i no vau voler limitar el corpus d'autors i d'obres, sinó que vau voler encabir-hi 1000 anys de llengua literària, en totes les seves èpoques, autors, gèneres, dialectes, i això amb una llengua amb un cabal lèxic tan impressionant com el grec. I a més, vau creure indispensable afegir-hi tots els noms propis d'aquest corpus d'obres transcrits al català. I també mapes, amb molts topònims també transcrits al català. I finalment també un esplèndid apèndix gramatical. En definitiva, una feinada de por. Que també ens ha fet esperar molt i treballar molt, però creiem que ha valgut la pena, segur. Enhorabona. També volem donar les gràcies als antics companys d'Enciclopèdia Catalana que també heu treballat en aquesta obra abans que els que hi som ara haguem tingut la sort d'acabar-la. Montserrat Torres, Elvira de Moragues, Oriol Gil, Josep Torres, Jordi Bruguera. I finalment volem expressar un agraïment sincer als correctors, també n'hi ha aquí, que amb una feina sempre gairebé invisible però indispensable ens heu ajudat, especialment a la companya Mercè Robert i a mi mateixa, a acabar de polir el diccionari. Heu detectat la necessitat de fer determinades comprovacions sistemàtiques, determinades qüestions que calia assegurar, etc. I també un reconeixement molt especial per al taller de fotocomposició Marquès, que em sembla que no oblidarà mai aquest diccionari. A tothom, moltes gràcies i enhorabona. Bé, han calgut 20 anys per arribar fins aquí. Podem dir que precisament va ser en un acte com aquest, la presentació del Diccionari Llatí Català, dirigit per Antoni Seva el 1994, que es va donar el tret de sortida d'aquest projecte. Acabat de publicar el llatí, Enciclopèdia va decidir que ja era urgent abordar el grec, perquè òbviament havia de formar part del nostre catàleg. Després d'una fase inicial d'elaboració del projecte, es va constituir un equip de treball amb dos directors, Francesc Quartero i Joan Alberic, i un coordinador, Josep Granados. Tots tres compartien les tasques de redacció amb Jaume Almirall, Montserrat Ros i Xavier Crosas. Al cap d'un temps s'hi van incorporar dos redactors més, Joan Andreu Martí Javellí i Daniel Ramon. Han estat 8 redactors, doncs, que han seguit un mètode de treball rigorós amb l'objectiu d'assegurar el màxim d'uniformitat, correcció i qualitat lexicogràfica. Cada lletra era elaborada primer per un redactor i revisada després per un dels dos directors, que la retornava al redactor perquè en treballés les propostes de canvi. Posteriorment, la mateixa lletra tornava a passar al segon director, que en tornava a fer propostes de canvi, comentaris, que el redactor tornava a treballar i fins que al final ho lliurava a l'editorial. Cada lletra, doncs, la van veure molts ulls i diverses vegades abans de lliurar-la. I no es limitaven només a passar-se el material, sinó que es reunien periòdicament i discutien qüestions de caràcter general o problemes concrets i ho feien en sessions que ens consta que ara enyoren molt. Totes aquestes revisions, filtres, discussions i comprovacions posteriors han afavorit la uniformitat de criteris en tota l'obra. Com dèiem, ens ha calgut esperar, però ha valgut la pena. Ja ho hem apuntat abans, però volem explicar que aquesta obra té l'envergadura que té perquè els autors vau insistir a ampliar l'abast del projecte inicial, que era menys ambiciós. Quan ja portaven els autors un 10-15% redactat, s'anaven adonant cada vegada més que no es podia fer una obra tan útil i completa com era realment desitjable amb l'extensió prevista inicialment. Com ja hem dit, van creure necessari, entre altres requisits que també afectaven l'extensió, no limitar el corpus d'autors i d'obres, sinó incloure'ls tots, sense restriccions, des d'Homer fins al segle II després de Crist, tal com diu el subtítol. I això no ho podíem fer amb l'extensió prevista. Aquest canvi suposava per a l'editorial un increment pressupostari del 70%. Un gran esforç que la Fundació Enciclopèdia Catalana, per la seva voluntat de servei al país i encoratjada per Marc Sagristà, aleshores l'editor de diccionaris, finalment va acceptar i ha mantingut fins al final. I ens enorgulleix molt que aquesta obra formi part de la col·lecció de diccionaris bilingües d'Enciclopèdia Catalana. Una col·lecció que, com heu comentat, es va iniciar l'any 79 i que consta de 28 títols, només comptant els diccionaris bilingües grans, sense comptar altres obres més manuals o escolars. Aquests 28 títols relacionen directament el català amb 18 llengües diferents, per tant, no només les llengües més properes, sinó també el xinès, el japonès, el neerlandès, el suec, el rus.
Pel que fa a les llengües, les grans llengües de cultura de l'antiguitat, com ja sabeu, disposem, per exemple, del diccionari llatí català, dirigit per Antoni Seva, i del diccionari sànscrit català, d'Òscar Pujol, que és el primer d'aquestes dimensions entre les llengües romàniques i un dels primers del món. El grec ens faltava, finalment el tenim. I aquest diccionari extraordinari surt aquest any que el grup Enciclopèdia Catalana celebrem els 50 anys. Tot va començar, com ja sabeu, amb una obra també extraordinària i necessària, també fruit de la voluntat i l'esforç col·lectius, la Gran Enciclopèdia Catalana. Una obra que també va voler incloure-ho tot, totes les àrees del coneixement, i fer-ho amb un abast universal, no només català. I 50 anys després tenim la sort i la gosadia de continuar editant obres com aquesta amb el mateix esperit de servei al país i a la cultura. Una obra com aquesta prestigia i enriqueix la nostra llengua. Estem satisfets de la feina, del resultat, d'haver contribuït un cop més a posar a l'abast una eina necessària per situar el català en primera línia. Segur que ens serà molt útil. I tant de bo ens ajudi a fer un país més culte. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Francesc Guardans, vicepresident de l'Institut Cambó. Moltes gràcies, bona tarda. A veure, aquests dies quan pensava amb el diccionari i amb aquest acte, pensava que per nosaltres, per l'Institut, per la Fundació Bernat Metge o per la col·lecció Bernat Metge, aquest acte d'avui té algo d'especial, té un algo, quasi diria, un punt íntim. Avui ens hem fet majors d'edat, avui complim d'alguna manera un rite de passatge. I els explicaré per què. Tenim, evidentment, acabem de complir els nostres més 93 anys, de manera que això de la majoria d'edat requereix un punt d'explicació, però els explicaré per què. Quan en l'any 22 el meu avi, Francesc Cambó, amb una sèrie de gent van posar en marxa el que va ser després la col·lecció Bernat Metge, ho van fer per dues raons. Ho van fer en un primer lloc perquè Europa acabava de viure una experiència traumàtica, que era la Primera Guerra Mundial, i havia sigut ferotge i havia quedat molt enderrocada en molts sentits, no només, evidentment, la part d'edificis, sinó també la part de l'ànimus i la part del sentir. I van pensar que tenien que reconstruir aquella Europa, i això era una sensació que anava per tot arreu, i que es tenia que reconstruir aquella Europa reconstruint i tornant els valors bàsics del que ens havia fet en aquell moment, o que havia fet històricament construir la identitat europea. I amb això van pensar que el millor que podien fer, com es va fer a altres parts d'Europa i com van començar diverses d'aquestes col·leccions, que el millor que es podia fer era tornar al món dels clàssics i reconstruir la nostra pròpia identitat. I van pensar que era molt important que això es pogués fer aquí i a Catalunya, i així es va néixer la Bernat Metge en aquell moment. Però hi havia una segona raó, i la segona raó era per enfortir aquesta llengua que entre tots començàvem a construir. I era per donar-li profunditat i per donar-li amplitud amb aquesta llengua. I així es va néixer també la Bernat Metge amb aquesta segona raó, que és anar ampliant, enfortint el català, perquè es pogués llegir la millor literatura universal amb la nostra llengua i perquè, a més, servia per anar ampliant el contingut i les paraules i anar estirant, com deia una vegada un dels il·lustres col·laboradors de la casa, fer com una camiseta d'aquelles que va creixent i anar fent del català cada vegada alguna més expansiu. I en aquesta casa, a l'Institut d'Estudis Catalans, hi havia gent que feia en aquells moments el diccionari de la llengua, que va viure i treballar molt precisament anant fent l'anada i tornada entre el que eren les paraules que ens calia anar trobant en el català per acollir el grec i el llatí que anàvem aportant des de la col·lecció Bernat Metge. Per això estic dient que avui, per nosaltres, comprem la majoria d'edat, perquè durant molt de temps, de la Bernat Metge cap aquí hem alimentat el català, de la Bernat Metge cap aquí hem fet créixer el català, i avui hem acabat amb uns part important dels col·laboradors de tota la vida de la Bernat Metge, que estan asseguts per aquí, perquè tot és una espècie d'anada i tornada i és un joc molt maco. Avui, entre tots ells, han fet possible que això torni a casa, d'alguna manera, amb l'ajut evident
i la iniciativa de l'Enciclopèdia Catalana, però fent aquest diccionari grec acabem de tancar un cicle. Nosaltres inicialment vam aconseguir començar a contribuir que aquesta llengua fos més rica, més àmplia, que tingués un lèxic molt més potent, i avui hem sigut capaços de fer-ho al revés, és a dir, entre tots els que estaven aquí, d'acabar construint un diccionari que ja ho encabeixi tot i que reculli, com van dir ells, totes les paraules i tots els autors i tot el que hem anat vivint al llarg de tot aquest pas. Per això dic, per nosaltres és un rite de passatge, és una majoria d'edat i és un final d'etapa, no un final d'història, no un final d'aventura, no un final de traduccions, però sí és un final d'etapa molt important. I em dona una enorme satisfacció que a més el puguem celebrar aquí. Evidentment aquesta no és una obra normal, no és una obra d'alguna manera com una presentació de les moltes coses que podem assistir al llarg del temps. Això és una obra que no solament ha durat 20 anys, és una obra definitiva en aquest sentit, perquè no n'hi haurà d'altres, no solament perquè no hi haurà ningú boig, suficientment boig per tornar a començar una altra cosa que duri 20 anys, sinó perquè a més el país dona de si el que dona, però és que a més s'ha fet una feina extraordinària i els autors i l'editorial hi han treballat durant molt de temps i han fet una obra d'una qualitat extraordinària que fa impossible de superar. Poques vegades pot dir això en una presentació, però aquí ho dic amb tota la tranquil·litat del món de saber que ja hem arribat. De manera que res, agrair-los la seva presència aquí, també en nom de la casa, dir que tinc particular satisfacció a l'Institut Cambó. Normalment els pocs recursos que tenim els dediquem a fer la nostra obra, que és la col·lecció Bernat Metge, però hi ha hagut una sola vegada que hem trencat aquesta regla i he estat aquí per fer possible que aquest diccionari arribés a bon port. És l'única vegada a la història de la casa que ho hem fet. Ho vam fer sense dubtar-ho i ho vam fer amb la seguretat de que estàvem fent algo que era tan nostre com d'Enciclopèdia Catalana, perquè al final aquest diccionari és de tots, és del país, però també de tots els que hi hem treballat i tots els traductors que han viscut a casa nostra i que hi han treballat, perquè són els mateixos que avui estan aquí fent l'obra aquesta possible. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el senyor Francesc Quartero, director de l'obra. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Després d'una llarga, escarrassada, però ininterrompuda gestació, surt a la llum el diccionari grec antic català, gràcies al patronatge de l'Enciclopèdia Catalana, de la Fundació Cambó i a l'esforç solidari d'una colla de professionals de l'ensenyament i de la investigació de les llengües clàssiques, tots ells exercint la seva funció en centres públics. Finalment, la nostra llengua, la nostra cultura, compta amb una eina de treball primària necessària i suficient per a estudiants, per a filòlegs, per a historiadors. Una eina que permetrà, a partir d'aquest moment, trasbassar els continguts de la cultura grega escrita a la nostra llengua, sense haver de recórrer a llengües intermèdies. Les idees regents de l'obra queden exposades al pròleg del diccionari. A mi, potser per la meva edat canònica, em pertoca resumir en els breus minuts de què disposo els principis que han regit la recollida i el tractament del material lèxic. La primera qüestió que es presenta als redactors d'un diccionari és la fixació de cabal lèxic que s'hi ha d'incloure. I pel que fa al del grec antic, sabem que és copiosíssim. Les raons pertanyen tant a la història de la llengua com a la seva pròpia economia. Avui sabem que els primers testimonis de la llengua són epigràfics, les tauletes d'argila escrites entre els segles XVI i XII abans de Crist, allò que hom sol anomenar grec micènic i amb major propietat grec del segon mil·lenni. Un material copiós per a diversos aspectes dels estudis antics, lingüístics, econòmics, fins i tot històrics, que constitueixen una disciplina en bona mesura autònoma, la micenologia, que compta entre nosaltres amb excel·lents especialistes. L'escriptura en sil·labari lineal B deixa d'utilitzar-se amb la ruïna de la civilització micènica. Aquest esfondrament és seguit per una època que durà uns 4 segles i que sembla haver estat totalment agafat.
són els massa pessimísticament denominats segles obscurs, per bé que no semblen haver-ho estat tant, per tal com en el curs d'ells deu haver-se constituït la literatura oral que havia de culminar en les grans realitzacions del segle VIII, que són els poemes homèrics. Com sigui, a partir de vora el 800 abans de Crist, un sistema alfabètic d'escriptura semític penetrà en el món grec, segurament a través de centres d'intercanvi de contacte material i cultural, on pot pensar en l'illa d'Eubea, en Almina, al nord de l'actual Síria. Aquesta escriptura micènica va ser degudament adaptada a les característiques de la llengua hel·lènica, notació de les vocals, certes consonants, per un adaptador genial o, més probablement, per diversos. Sobre aquest punt, suggereixo la lectura del llibre del professor Juan Signes Codonyer. Textos epigràfics com la Copa d'Ischia o de Néstor, datada cap al 720 abans de Crist, són els primers testimonis d'un sistema d'escriptura l'ús del qual es perllonga fins als nostres dies. Tot limitant-nos als temps antics, aquest sistema d'escriptura transcriu una gran part de les manifestacions de la cultura hel·lènica en la seva abundància i en la seva varietat. La poesia narrativa, i aquí ha proposat que l'alfabet grec va ser adoptat i adaptat per a posar per escrit els poemes homèrics. Nosaltres no hi estem d'acord, però tant se fa. La poesia que anomenem lírica, tan multivària, i també la prosa en tota la seva diversitat. Filosofia, historiografia, ciència i tècnica, textos de comunicació social, com ara enregistrament de lleis i de decrets, o particular, epistolografia. No val la pena que ens parem en detalls. La cultura escrita grega assoleix una amplíssima difusió espacial que, per raons històriques, en un progrés que comença en el segle II abans de Crist. La del grec culmina en un progrés que culmina en el segle II abans de Crist. La del grec com una llengua d'intercanvi cultural, polític, religiós, que transcendeix els límits de nacions, de races i de creences. La cultura grega escrita conservada és d'una riquesa i d'una varietat enormes, amb una gran multiplicitat de camps lèxics, so que es manifesta en la presència d'una riquesa lèxica incomparable, única. Això ha dut a molts redactors de diccionaris a limitar el cabal lèxic, a acollir i o l'univers de textos a despullar, seguint criteris d'allò més diferent. Un és el de ser diccionaris dedicats a l'ensenyament elemental o mitjà de la llengua, em permetreu que ometi els noms dels autors, que es redueixen a despullar els textos presumiblement habituals a les aules d'ensenyament mitjà o dels primers cursos universitaris. No cal dir que la tria serà sempre discutible i discutida i, sobretot, la utilitat de l'obra serà limitada. I ho seria si un procedia a prescindir de mots a priorísticament considerats rars, com poden ser certs mots tècnics, certs fitònims, zoònims, etc. L'equip redactor del diccionari ha volgut, tal com diem en la introducció, produir una obra d'ús acadèmic, però no només això, sinó d'utilitat vària i permanent, destinada a estudiants i a lectors de clàssics i també com a eina de consulta. Ens hem proposat introduir la totalitat de l'univers lèxic, el qual, però, i per raons sobretot d'espai,
hem hagut de posar uns límits, però uns límits majorment temporals. El límit temporal inferior el situen les primeres manifestacions literàries, passe le mot, literàries, és a dir, els poemes homèrics i hesiòdics. Com a límit superior ha estat posada una data al voltant del 200 després de Crist. Queden així integrats tots els autors de tots els gèneres, poesia i prosa de les èpoques que anomenem arcaica, clàssica, helenística i bona part de la imperial, incloent-hi la segona sofística, els textos veterotestamentaris, el Septuaginta, i neotestamentaris, així com els primers autors cristians. Ha estat igualment incorporades les restes d'obres perdudes recuperades de fragments papiracis i de citacions indirectes. Ha calgut prescindir, bé que en recança, de la producció escrita del segle III després de Crist endavant, una renúncia que inclou la majoria dels primers pares cristians i algunes obres del Baix Imperi, com ara els poetes de l'Alt Egipte, qui ara us parla ha hagut d'oblidar dos poetes que ell mateix ha publicat, Trifiador i Col·lut, i el voluminós, el barroc, Nonnos de Panòpolis, que una docta laboriosa, deixebla i col·lega es proposa traduir i comentar. Es tracta, però, de buits fàcils de cobrir per tal com afecten autors i obres als quals solen enfrontar-se exclusivament els especialistes. Els principis adoptats i la riquesa lèxica de la llengua porten a incloure un nombre elevadíssim de noms tècnics, com ara en tractats de retòrica, de filosofia, zoònims i fitònims, només cal pensar en Aristòtil, en Teofrast, en Euclides, en el Corpus Hippocraticum, que sovint són per a nosaltres allò que en termes col·loquials designaríem com mots rars, hàpax o dislegó, que n'hi ha moltíssims, sovint absents dels diccionaris habituals. Tots aquests noms exigeixen el seu propi espai i incrementen l'extensió de l'obra. Encara més, el desig de totalitat en la recollida de vocabulari ha portat a incrementar el cabal lèxic amb els noms propis, molt abundants en grec, antropònims, patronímics, teònims, topònims, gentilicis, etc. Tot i que les traduccions de les llengües clàssiques, especialment les publicades per la Fundació Bernat Metge, ja havien establert una ordenació en aquest camp, així han estat aplicats els principis desenvolupats en el llibre preciós de Montserrat Ros, Joan Alberic i Joan Morera. Esperem haver contribuït a posar ordre en la transcripció de noms propis, sovint negligida no només en escrits aliens, sinó tangents als estudis clàssics. Mentre que el llatí tingué des de bona hora un vocabulari plenament format, que es presenta immutable en l'espai i en el temps, el grec posseix una copiosa i bigarrada multiformitat que reflecteix diferències en l'evolució històrica, en les diferències dialectals i de gèneres literaris. Seguint el procediment d'altres diccionaris, unes formes han estat incorporades a la fi del lema corresponent, mentre que d'altres tenen un lema independent amb remissió al lema principal. Així, formes dialectals i aquelles que per tradició i per simple comoditat pedagògica designem com èpiques o poètiques, remeten a la forma principal que sol ser la de l'àtic. El capítol Instruccions per al maneig del diccionari ajuda el lector a moure's en l'obra sencera i en l'àmbit de cada article. Han estat inclosos mots i formes testimoniats en gramàtics anteriors als 300 abans de Crist, després de Crist. En canvi, per raons d'espai, hem renunciat a recollir
en matèria lèxic que només es troba en inscripcions i en papirs estrictament documentals. Hi ha una sola excepció que on pot qualificar de sentimentalisme una mica casolà. En el mosaic que cobreix el terra del que degués el dormitori d'una mansió d'Empúries es llegeix la paraula helicoitos. El mot és un japas legomenon, és de sentit incert, de son tranquil, que tinguis un son tranquil, pot ser, fins i tot, és el nom d'una divinitat, una divinitat menor, un son d'ergot altrament desconegut. El déu del son, una cosa així, no? De hedus, dolç, agradós, i el substantiu coitos corresponent al verb keimai o coitao, jaure, simplement jaure, per anar a dormir. De tota manera, molts visitants que guardaven un record nebulós del grec i del llatí de batxillerat n'han fet una interpretació tan errònia com divertida en interpretar la segona part amb el nomen actionis llatí coitus coitus. Bé, cada article del diccionari inclou, a més, dels diversos significats principals, secundaris i especials, classificats amb la major cura possible en un moviment centrífug a partir del sentit originari, evitant la manida de sentits d'altres diccionaris que tant ens ha fet patir en la nostra vida d'estudiants. Sempre amb els exemples corresponents, acompanyats de traducció, amb esment en cada cas de l'autor del qual procedeix el testimoni. Per raons d'espai, hom ha prescindit de la indicació de llocs concrets, obra, vers, paràgraf. Ara, això sí, hom ha comprovat en cada cas l'exactitud de la citació i de la procedència. Hom dona al final de cada article l'etimologia de la paraula, amb remissió a la regla indoeuropea i a l'esmet dels mons grecs i llatins emparentats. Quan es tracta de paraules d'origen no indoeuropeu, ens limitem a donar simplement el nom de la llengua o del grup lingüístic. En aquest sentit, hem estat conservadors, més conservadors que no ho som, per exemple, a les nostres classes. El diccionari porta uns complements no només útils, sinó imprescindibles en una obra destinada a ser duradora i d'ús múltiple. Primer de tot, un acurat apèndix gramatical, tan complet com ha estat possible i de fàcil consulta. Segonament, un joc de mapes del món antic amb els topònims transcrits sovint per primera vegada en català. Bé, i no res més pel que fa a l'equip redactor que represento i que espera haver fet un treball útil i imprescindible i que està obert naturalment a observacions, correccions i suggeriments. Gràcies. Per explicar-nos les característiques de l'obra. Jo per primera vegada haig de confessar que llegint el pròleg del diccionari he après el dilegòmena, perquè nosaltres parlem de l'àpex legòmena, però mai no havíem parlat de l'àpex dilegòmena. O sigui que una paraula més afegint el cabal lèxic ara i en aquest moment de tots els assistents, perquè si ja ho he dit una vegada en Francesc Quartero, i ara ho dic jo, doncs ja queda en la ment gairebé de tots els altres, que són les paraules que només apareixen dues vegades. I ara té la paraula la senyora Montserrat Jofresa, presidenta de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics. Senyora presidenta de la secció filològica, senyora directora general de Política Lingüística, senyora directora dels diccionaris d'Enciclopèdia Catalana, no, ja està... Senyor vicepresident de la Fundació Institut Cambó, estimats companys i col·legues aquí presents, senyores i senyors tots, agraeixo molt als organitzadors d'aquest acte de presentació del primer diccionari català
grec que m'hagin demanat intervenir-hi en nom de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics. És ben bé, tal com s'ha dit i ja s'ha dit, però jo ho torno a dir, un motiu d'alegria la publicació d'aquest diccionari grec-català, que ha de ser, sens dubte, un instrument de treball molt útil per als nostres estudiants i estudiosos del grec antic. És també un signe de maduresa de la cultura catalana que hagi estat possible l'elaboració d'aquest diccionari, en la confecció del qual hi han intervingut especialistes d'una vàlua científica indiscutible, des dels seus directors Francesc Quartero i Joan Alberic fins als seus redactors, entre els quals no puc deixar de dir que hi ha alguns que han estat alumnes meus. No repetiré la descripció del treball del diccionari perquè l'ha feta amb molt de coneixement de causa el seu director. Diré que moltes de les característiques d'aquest diccionari em semblen molt encertades, el fet que hi hagi una gramàtica, el fet que hi hagi les etimologies, el fet que s'hi hagin inclòs noms doncs, de tipus científic i després el que hi hagin mapes, topònims i la transcripció dels noms propis. Tot això farà doncs, que els estudiants i tots els que no som estudiants també tinguem una referència més segura i que es contribueixi a fixar la manera de transcriure els noms, que és una cosa que de vegades resulta ben caòtica perquè és difícil. En l'aspecte formal, també molt rellevant, que és molt rellevant poder llegir bé els llibres, la impressió és clara i de lectura fàcil i l'ordenació de les entrades comprensible. Però no puc deixar de comentar una mancança que ja s'ha esmentat aquí i de la que estic segura que els autors no en són conscients i que no s'ha produït per la seva voluntat, sinó pels constrenyiments de temps i de pressupost esmentat. Em refereixo a la manca d'indicació de la referència completa en els exemples que es presenten i que només esmenten el nom de l'autor. Donat que les paraules no són exactament equivalents mai entre dues llengües i que és el context allò que acaba de precisar-ne el significat, crec que és necessari indicar la cita completa dels exemples i no només l'autor, per tal d'adoptar la tria de significats que presenta el diccionari de la cribeia científica més pertinent. Jo crec que això, com que tindrà èxit el diccionari, en una segona edició ja es podrà solventar. Bé, jo explicaré una mica, parlaré una mica de la història dels lèxics i diccionaris. Els lèxics i diccionaris representen un capítol molt important en la història de la filologia i en la història de la cultura, perquè, a més de preservar-nos i explicar-nos què volen dir les paraules, en el món antic contribuïren a conservar i transmetre informació sobre una gran quantitat d'obres clàssiques de les que, si no fos per aquesta via, no en tindríem cap notícia de la seva existència. També, com és fàcilment deduïble, en els diccionaris hi ha moltes paraules que, a més de la filologia i la literatura, guarden interès en els àmbits de la història, la geografia, la filosofia, l'antropologia i la ciència en general. La necessitat de tenir diccionaris ja es va fer sentir des de ben antic i és fruit del progrés i de l'expansió de les comunitats. Els primers diccionaris sorgeixen en el context del món anatoli, egipci i mediterrani, on el desenvolupament de les relacions comercials en un entorn multilingüe portà l'aparició d'intèrprets i de traductors i, en conseqüència, de lèxics. A més d'aquesta funció utilitària en l'àmbit profà, hi ha una altra funció dels lèxics en l'àmbit religiós i és que ajuden a la comprensió dels textos sagrats, la llengua dels quals s'ha fet inintel·ligible al cap d'uns quants segles. Així, en el context aquest anatoli tenim diccionaris trilingües hitita, sumèria, acadi i també quatrilingües sumèria, acadi, hurrita i ugarític, perquè el sumeri era una llengua sagrada que ja no s'entenia i calia una equivalència en acadi, la llengua parlada. També en escriptura cuneiforme s'han conservat els primers llistats de noms i d'altres grups de termes amb afinitats entre ells.
En el món grec, els predecessors de la ciència filosòfica i lingüística grega són els mateixos poetes arcaics que han de reinterpretar paraules que s'entenen malament. Homer i Hesíode de vegades miren d'explicar i trobar l'etimologia de paraules procedents d'una tradició oral que ja no s'entén bé com una part de la seva pròpia tècnica poètica. En aquesta explicació semàntica etimològica dels noms propis, sobretot els dels déus, hi és subjacent la idea que sota de cada nom s'hi troba l'explicació o el logos de la cosa en si, una concepció que es conservà molt de temps i arriba fins a Aristòtil i encara més enllà. A través d'un procés de selecció on hi van intervenir molts factors, Homer va quedar com el text més important i antic, a partir del qual s'iniciaren la primera filologia, la primera lingüística i la primera crítica literària i es van establir els primers debats. Teàgenes de Region, al segle VI, creia que en els noms homèrics hi havia un significat ocult que era el veritable i que, per tant, havíem de descobrir allò ocult d'ètima, allò veritable, el veritable sentit. Per a ell, Apolo, Hefest, Helios, eren enriat el foc i Posidó l'aigua, i d'aquesta manera Teàgenes va ser també el primer intèrpret que va donar un valor alegòric a tot el text homèric. I així mateix tenim una indicació que fou el primer gramàtic. En els filòsofs presocràtics com Heràclit i Parmènides també hi trobem indicis d'una teoria semàntica i se'ns diu que Demòcrit hauria escrit un glossari. Però foren els sofistes que en el seu afany de divulgar la cultura i l'art de l'expressió contribuïren a crear la ciència gramatical. Gorgias i Protàgores s'alliberaren de la teoria dels onòmata i de les seves conseqüències etimològiques i interpretaren el concepte de logos com a llengua en general, considerant-la com un conjunt de signes convencionals organitzats de manera especial i possiblement susceptibles de ser perfeccionat l'ordre en què estaven organitzats. Per a ells, el significat del signe estava en funció de l'individu o del grup humà que l'anunciava, i Protàgores també descobrí en la llengua un sistema d'organització dotat d'una certa lògica. Basant-se en aquesta manera d'entendre el que és la llengua, els sofistes cercaren una rectitud, una orthotes, en l'ús dels noms que a la vegada era correcció de la forma i oportunitat, el famós kairos dels sofistes, a la tria dels mots. Els sofistes consideraren que la llengua, donat que no és l'expressió d'una essència o de la realitat, sinó un sistema construït de manera convencional, és susceptible de ser modificada i emmotllada en un procés de perfeccionament fins a assolir aquesta orthotes de la que parlàvem i assolir-la amb la correcció apropiada a la finalitat que es vol. És evident que aquesta manera de concebre el llenguatge possibilita un accés a les paraules més científic. La lexicografia pròpiament dita s'inicià a Grècia a començaments de l'època hel·lenística a Alexandria com una branca de la filologia que al seu torn havia sorgit a partir de l'estudi i el conreu de la literatura practicat per un grup reduït d'estudiosos, podríem dir intel·lectuals, molts dels quals tenien la doble condició de filòleg i de literat, com és el cas de Cal·límac o d'Apol·loni de Rodes. S'ha produït, per tant, un gran canvi, car la literatura ja no és objecte de l'interès de tots els homes lliures, de tots els ciutadans, com succeïa a l'Atenes d'època clàssica, sinó que només interessa un petit grup de lletraferits. Diré el que van fer uns quants d'aquests primers filòlegs i poetes. El primer que es pot considerar filòleg i poeta va ser Filetes de Cos, que va ser el preceptor de Ptolomeu Filadelf i va viure entre l'any 340 i el 283 abans de Crist,
i també d'altres estudiosos que després el succeïren en la feina. Va escriure una glossa, i glossa vol dir un comentari, una explicació, que es deien Atactoi, i va ser una obra molt famosa a l'antiguitat, molt citada i molt aprofitada per altres actors. Atactoi, glossai, són els comentaris que feia el propi Filetes i que anava prenent-ne nota a mesura que llegia els autors o els poetes lírics. Les notes que prenia sobre paraules que li semblaven especials o rares, així com dels termes tècnics o les formes dialectals. Mai les va endreçar per ordre alfabètic i per això reben aquest nom d'Atactoi, que vol dir desordenades. Una prova de la popularitat d'aquest lèxic és un exemple adduït per molts autors i que jo he manllevat a un article del Jaume Pòrtoles. En un fragment d'Estrató, un comediògraf del segle III, un cuiner, un tipus de personatge que surt molt a les comèdies, fa servir paraules homèriques per designar coses corrents i l'amo no l'entén i ha d'agafar el llibre de Filetes per tal de desxifrar el significat del que li diu el cuiner. Aquesta mateixa anècdota també la trobem en una antologia de poesia per a ús escolar del mateix segle III. Deixeble de Filetes va ser Zenòbac de Fes, el primer bibliotecari de la Biblioteca d'Alexandria. Va iniciar els estudis d'Homer a gran escala com a editor i com a lexicògraf, i el seu lèxic era menys extens que el de Filetes, però ja estava ordenat de manera alfabètica i, per tant, era molt més fàcil el seu ús. Calímac de Cirene és un altre poeta que també fou filòleg. Va escriure una obra molt important anomenada Pinaques, que vol dir tauleta o llistat, que era una espècie de catàleg general de les obres escrites a l'època clàssica. Un d'aquests llistats era el Pinaxton Democritu Glosson, que era un recull de les obres de Demòcrit i de les paraules rares d'aquest autor. Una altra obra de Calímac són les Ethnikai Onomasiai, que sembla ser són reculls lèxics ordenats per matèries com de noms de peixos, dels vents o dels ocells. Aquesta obra, aquestes Ethnikai Onomasiai, que era la primera d'aquestes característiques, va ser molt usada per un altre lexicògraf i bibliotecari com va ser Aristòfanes de Bizanci. També en aquest segle III comencen a haver-hi lèxics de termes mèdics, o sigui de tipus tècnic, com un lèxic hipocràtic elaborat per Xenòcrit de Cos. Bé, Neoptòlem de Paros va ser un altre autor alexandrí de la segona meitat del segle III que, a més de ser poeta i gramàtic, va composar una obra Periglosson Homeru i també un diccionari grec-frigi, on fa servir el frigi per explicar les paraules gregues. Filemó d'Atenes, contemporani de Calímac, va escriure un glossari de paraules àtiques que es pot considerar un precedent llunyà del moviment aticista perquè pretenia el mateix que aquests escriptors del segle II després de Crist, és a dir, l'ús d'una llengua àtica pura per oposició a la llengua que parlava la gent de manera corrent i vulgar i que era la llengua koiné, la llengua comuna. Del segle II abans de Crist, el filòleg més important és Aristòfanes de Bizanci, que es diu que va ser deixeble de tots els filòlegs anteriors, cosa que és impossible. Fou també bibliotecari d'Alexandria, però ell mateix ja no era poeta, només era erudit filòleg. Coneixia els dialectes i buscava el significat de les paraules fins a arribar al seu sentit originari. La seva obra es diu Lexeis i es fa extensiva a totes les èpoques i gèneres de la literatura grega. Les glossai dels autors anteriors explicaven paraules rares o de significat obscur, però ell estudia les paraules tractant de fixar els canvis de forma i de sentit que havien anat adquirint en diversos moments. Bé, els lèxics es van fer cada vegada més nombrosos i especialitzats. Citaré
un lèxic d'Artemidor de Tarsos, que és un lèxic que recull en paraules de culinàries. I això fa que el parlar de lèxic culinari inclogui molts fragments de comèdia, perquè ja hem dit que a la comèdia sortien molts cuiners i es parlava molt de menjar, perquè era una de les aspiracions dels protagonistes de les obres poder menjar bé. Bé, també es van produint lèxics sobre un únic autor, sobre termes tècnics, sobre els dialectes. La llista seria llarguíssima. Esmentaré només d'aquest segle primer després de Crist un autor, que és Pàmfil, que escriu l'obra general de la lexicografia més important del món antic. Constava de 95 llibres escrits per ordre alfabètic, i pels fragments que ens n'ha conservat Ateneu podem veure que es tractava d'una síntesi entre un diccionari que explicava paraules difícils o interessants i una enciclopèdia amb tots els coneixements de l'antiguitat. Com que era tan extens, ben aviat, en època de Trià, és a dir, entre, a finals del segle I, se'n va fer un resum en 4 llibres, obra de Juli Bastí, i un altre resum en 5 llibres, obra de Diogenià. Aquest segon resum tenia el títol de Lexis Pantodabe Catastoi Heion, és a dir, estava per ordre alfabètic, amb la idea que fos fàcil de manejar i també que resultés de bon preu per als estudiants que eren pobres. Diogenià afegeix al seu lèxic informacions originàries d'altres autors a més de Pàmfil. I aquest vademecum va ser molt usat, i el segle V després de Crist va ser reelaborat per Hesiqui, la versió del qual al seu torn fou refeta en època bizantina, quan s'hi afegiren articles d'un glossari del bisbe Ciril. Els copistes posteriors d'aquesta obra també van resumir, corregir i introduir-hi talls. De manera que a nosaltres és una obra que posseïm i ens ha arribat amb un manuscrit del segle XV una de les amputacions que va sofrir més lamentables aquest lèxic de Hesiqui fou precisament que els copistes últims la privaren de les fonts dels mots registrats, que sí que eren en el text original, segons diu el mateix Hesiqui en el proemi. Bé, una bona part de l'activitat lexicogràfica d'època imperial es relaciona amb les polèmiques entre eticistes i antieticistes. S'anomena eticisme el moviment literari o la tendència que propugna escriure imitant el dialecte atenès de l'època clàssica. Som al segle II, finals del primer segle II, després de Crist, el dialecte atenès clàssic que s'ha convertit en una llengua artificial, deixant de banda tant el vocabulari com les formes morfològiques i sintàctiques que en la llengua parlada s'havien anat forjant per l'evolució natural de la llengua. Aquesta tasca havia de ser, sens dubte, difícil i necessitava ajudes, i d'aquí la proliferació de gramàtiques i de lèxic, com el del gramàtic frínic de Bitínia, contemporani de Marc Aureli, que va escriure un lèxic de paraules àtiques de 37 llibres, dels quals conservem un sumari a la Biblioteca de Foci. De la mateixa època ens ha arribat un vademecum eticista que du el títol de Filetairos, bon amic o estimat amic, destinat segurament a ser una ajuda preciosa per a aquests que volien escriure com els àtics antics. Aquest lèxic s'ha atribuït a un autor, però bé, l'atribució no és segura. Aquest moviment de puresa, de recuperar la puresa de l'àtic clàssic, tenia també els seus detractors i els seus contraris, com l'autor anomenat precisament antieticista de Becker, del nom de l'editor que va editar el manuscrit, i també el metge Galè de Pèrgam,
que era tan famós i que va tocar tants camps diferents, es mostrà oposat a l'aticisme i va escriure tota la seva obra en llengua grega, koiné, és a dir, la llengua comuna que parlava la gent. I acabo de seguida. Llucià, que és un autor del segle II, que escriu en una llengua àtica, koiné, bueno, però també té trets de koiné, critica en els seus llibres les persones que parlen amb afectació i usen paraules que no s'entenen. Però la seva manera de ser eticista és moderada, i de vegades se li escapen trets de koiné. Bé, em saltaré altres coses. Citaré només una altra obra que hem conservat, l'obra d'Esteve de Bizanci, un cristià que va escriure a l'època de l'emperador Justinià i va escriure un lèxic especialitzat molt diferent que es deia Ethnica i que és un llistat molt llarg i una mica pesat de nom de pobles i de noms geogràfics, però que ha ajudat a conservar vestigis de coneixements geogràfics del món antic i que, per tant, és important i que també té un punt de connexió amb el nostre diccionari. Finalment, diré dues paraules d'una altra obra que conservem i que normalment anomenem la Suda, però que es tracta d'un diccionari i no d'un autor. La paraula Suda significa plaça forta, per tant vol dir que és una obra que té molta importància en aquesta feina de conservar, i es tracta més d'una enciclopèdia històrica més que no pas d'un simple diccionari. Va ser compilada a finals del segle X després de Crist i de fet és el que es feia en el món antic, és una compilació de compilacions, anaven incorporant doncs, tota la tradició d'obres que tractaven de coses diferents o que es podien ajuntar. Ha sofert moltes interpolacions, però malgrat tot és una obra molt important perquè ens ha preservat materials que deriven de fonts que són solvents i abarca moltíssims àmbits de la cultura i de la civilització gregues. Per exemple, és una font important per saber moltes biografies d'autors dels quals no en sabríem res més. Bé, tot això que he explicat tantíssim resumit perquè i que fins i tot ha estat una mica pesat, era per mostrar com el diccionari que ara presentem s'inscriu en una tradició molt llarga. No hem de pensar que ens serveixi per comerciar amb els grecs, com van servir els diccionaris i també potser serveixen ara els que són entre llengües doncs, que es parlen en aquest moment. Però sí que ens ha de servir per fer més fàcil l'accés als nostres textos sagrats. Més fàcil des del català. Els textos sagrats del cristianisme, perquè els autors, amb molt bon criteri, hi han inclòs el lèxic del Nou i de l'Antic Testament. I he de dir que aquests textos són més bonics en la seva versió grega, que em perdonin els llatinistes, que pels textos del Nou Testament és la versió més antiga que tenim. Però no em referia només amb aquests textos, que són importants, sinó em referia als nostres textos fundacionals de la literatura, els grans poetes èpics i els poetes lírics i els tràgics i els filòsofs i els historiadors i també els lexicògrafs, que són el tresor que conserva la llengua grega i que nosaltres, doncs, amb aquest diccionari, tindrem un instrument per poder-ne fer un trasbassament entre el grec original i el català. En aquest trasbassament hi guanya el català, ja s'ha dit, perquè adquireix més profunditat i més matisos. I també hi guanya el grec, perquè es rejuveneix. Encara que hi ha un perill, que és el perill dels anacronismes.
però aquest rejoveniment li assegura una pervivència que ens ajuda a la conservació de tots aquests béns que ens ha llegat l'antiguitat. Moltes gràcies. Bon vespre. Estic molt content que s'hagi presentat a l'Institut aquest diccionari, que és un llibre de cultura i un llibre d'estudi, tal com s'ha esmentat. I per tant, aquesta és la casa d'estudi i cultura i pertoca presentar-lo aquí. I encara, jo no diré res, no repetiré res del que han dit els diferents ponents, ja ho heu sentit. Però sí que m'agradaria fer un paral·lelisme com a president de l'Institut, com a Torcimany, també, encara que més aviat utilitzo altres llengües més modernes, que no pas el grec, però també com a biòleg, el grec m'interessa també. Doncs deia dos paral·lelismes, un d'ells, ja s'ha esmentat aquí, aquest diccionari evitarà, no caldrà utilitzar llengües interposades. El país està en una etapa que no li calen també països, estats interposats. Esperem que això sigui una premonició. I una altra cosa és que si alguna vegada s'ha parlat de cultureta en to despectiu, doncs crec que aquest diccionari, com en el seu temps, el de llatí i molts altres, demostren que la cultura catalana no és autoenfalascòpica i no caldrà pas que us ho tradueixi. Res més, molt content de que s'hagi acabat. Esperem que tingui llarga vida i que sigui útil pels traductors, pels que ensenyen, pels que estudien grec i pels que som dilatanti en aquests aspectes. Moltes gràcies.